Amigues, amics, bon dia. Una salutació fraternal de la delegació de les comarques gironines. Començaré la meva intervenció amb dues cites que m'han ajudat a confeccionar, després del treball col·lectiu de la delegació, aquesta intervenció. La primera és d'Einstein. L'única manera racional d'educar és amb l'exemple. I l'altra de Lippmann, que diu: on tots pensen igual, no pensen gaire. Jo penso que nosaltres ens caracteritzem per demostrar l'acció amb l'exemple. I ens caracteritzem també per pensar que quan algú discrepa de nosaltres probablement és el nostre millor amic. Probablement és el nostre millor amic. Avui no parlarem del passat. El passat és important. No analitzarem la nostra participació a fons en els governs de la Generalitat o en els municipals. Tindrem més temps i és evident que abans de tornar a governar caldrà analitzar a fons els nostres encerts, no pocs, i els nostres errors. Però avui hem de parlar de present i de futur. I primer de tot de la crisi, d'una crisi que en som conscients no és una més del capitalisme, és una crisi de sistema. A Europa, a Espanya, a Catalunya. I com és una crisi de sistema, no podrem tornar ni als vells bons temps que voldria el capitalisme, ni als vells bons temps de l'estat del benestar. Hem d'avançar-nos, hem de saber preparar-nos per a aquest món i, per tant, construir una alternativa social, econòmica, ecològica i nacional. Per això proposem la renda bàsica universal, perquè no creiem que la pobresa sigui un càstig diví, perquè no creiem que la pobresa estimuli a treballar, perquè la pobresa és la causa i l'efecte d'un sistema injust. I per això la renda bàsica universal treu del dogall del capitalisme els treballadors, perquè necessiten ser explotats per menjar. Això és la nostra alternativa i és per aquí on hem d'anar. Com també entenem que ja no tornarà als temps en què Europa fabricava i explotava el tercer món. I, per tant, s'haurà d'anar a un model de repartiment del treball, de treballar possiblement menys i possiblement cobrar menys, perquè ara el capitalisme vol que treballem més i cobrem menys. És en aquest marc que l'objectiu central nostre és: no pot haver-hi un jove sense feina, no pot haver-hi cap govern digne que no es plantegi aquest fet, cap jove sense feina. I aquest és l'objectiu de grans, joves i petits. Repartir el treball, perquè amb la renda bàsica universal podem assegurar que allò que està passant avui, que l'avi amb la pensió o que el pare que treballa està mantenint diferents generacions. És una autoexplotació que ens fem a les famílies. Hem d'acabar amb aquesta perspectiva i, per tant, assegurar el repartiment de la riquesa. Cal una nova manera d'entendre el treball, d'entendre l'ecologia, d'entendre el decreixement, que no ens faci por discutir d'aquest tema, i el canvi energètic com a proposta estratègica. De la igualtat de serveis a la progressivitat en funció de la renda. L'ús social per sobre del profit. I el dret a l'habitatge avui és el paradigma de la lluita de classes real. Alguns poder no recorden, però nosaltres sí, la llei Milà d'habitatge. Un homenatge a Salvador Milà i al govern que va preveure la sobreexplotació que significava l'habitatge. Per això, els nostres adversaris polítics, el primer que van fer, i en plena crisi, en la llei Òmnibus, treure els elements claus que avui serien imprescindibles en la lluita quotidiana. Per això estem al costat de la PA. Bé, no estem al costat de la PA, formem part de la PA. I d'aquí el meu homenatge, la meva solidaritat a la Núria Langa de Banyoles,
que els Mossos d'Esquadra l'han acusat de, com ho diríem, el que ara sembla que tot està prohibit sempre i quan no donguis la raó als que manen. És a dir, el carrer ni era de Fraga fa 50 anys, ni és d'aquests efímers consellers d'Interior que l'únic que fan és protegir el capital i no els ciutadans. Solament si som un poble subjecte sobirà podem marcar les nostres prioritats per nosaltres i les relacions que volem amb els altres. El canvi social, econòmic i ecològic és també l'exercici de la nostra sobirania. L'ordre dels factors no altera el producte. L'absència de l'un o de l'altre, sí. No ens ha de fer por als federalistes i als independentistes parlar d'aquest tema i arribar a un objectiu comú. Per això estem aquí. No hem de tenir por de dividir-nos, perquè no ens podem dividir, perquè tenim moltes més coses en comú. La lluita contra l'explotació, la lluita per la llibertat, la lluita per la igualtat. Per tant, que ningú tingui por de parlar clar. No ens dividirem per això. Perquè volem i perquè tenim al cap un model social, solidari, alliberador. Un model que vol Catalunya nació germana de totes les nacions lliures. Per tot això, valorem positivament tota mena de confluència de l'esquerra transformadora. De l'esquerra transformadora que no és solament política, que és política i social, i en aquest cas també l'ordre dels factors no altera el producte. No podem desatendre cap crida que porti amb generositat a ser capaços de vertebrar una alternativa, perquè per això estem aquí. Estem per preparar alternatives, estem per lluitar a l'oposició, però estem per governar, i mai governarem sols, però podem governar amb l'hegemonia. Catalunya és el nostre bressol, és el marc de la nostra lluita. I permeteu-me que agafi una cita de Paco Candel, que moria el 2007. I és una cita que per mi sintetitza el que som i el que volem. Diu, d'aquesta terra forta, noble i renovadora, que és Catalunya, dimana una saba tremenda de llibertat i alhora una formidable atracció que es torna fanàtica afecció envers ella. Aquests altres catalans, ben polits ja exteriorment, alletats, com hem dit abans, pel país, es veuran cridats a una curiosa tasca, la revaloració de la novíssima Catalunya. I Catalunya s'haurà salvat un cop més, els altres catalans. Nosaltres hem de portar l'hegemonia del futur de Catalunya, no la burgesia. I els altres catalans són la base dels actuals catalans. No ens deixem dividir per ningú. El fet nacional és també avui fet social. I amb el cor a la mà, recordeu que som hereus dels lluitadors del segle XX, els que no escatimaren temps, esforços i fins i tot la vida, sabent que no hi ha drets reals si no s'exerceixen amb llibertat i igualtat. Som hereus i companys de Joan Comorera, de Gregori López Raimundo, d'Antoni Gutiérrez Díaz, de Rafael Ribó, de Joan Saura i companys de Joan Herrera i Dolors Camats. Acabaré, ara sí, amb un poema, perquè la vida és lluita, però com deien les treballadores del 8 de març, la lluita és lluita, però també són roses. Un poema de Joan Vinyoli. Per l'espai abrilat i clar, soc una losa que el sol mira. M'he tornat una esvelta lira per ser posada i per vibrar. Això és aquesta assemblea. Vibrarem i farem vibrar el nostre país. Bona jornada, bona assemblea, salut i felicitat.